Què vol dir per a vostè qualitat de vida? Viure a prop del mar? Respirar l'aire de les muntanyes? Disposar de botigues de categoria? Passejar per carrers plens d'història? Tenir a mà tots els serveis i una àmplia i ràpida xarxa de transport aèria i terrestre? Si no vol prescindir de res d'això, la seva nova llar es troba a Reus, capital del Baix Camp, a Tarragona. Coneguda com la Vila de Gaudí i la seva ruta modernista, Reus és una ciutat viva. Ho té tot. També grans oportunitats immobiliàries. Serveis Immobiliaris Fortuny de Reus és una immobiliària de referència que actua tant en gestions immobiliàries com financeres. Formem part del grup Accordia MLS, integrada per 8 inmobiliàries de la zona. Hola, soy Juan Manuel Cuartero, gerente de Inmobiliaria Fortuny. Para nosotros, cada cliente es único y por eso le ofrecemos un servicio personalizado. Els departaments de compres, vendes i inversions capital estan dividits perquè el nostre grup d'especialistes els hi pugui oferir més i millor. Treballem en exclusiva per a vostè. Actualment disposem de pisos d'obra nova amb aparcament al centre de la ciutat. També de cases i pisos de segona mà, tant de particulars com d'actius bancaris, amb una excel·lent relació preu-qualitat. Oferim assessorament jurídic integral i un estudi de finançament adequat a les seves possibilitats. Com a agents d'una gran entitat financera europea, li podem proporcionar els millors convenis, tant en la compra d'immobles com en la inversió del seu capital. El Departament de Màrqueting disposa de publicació pròpia, presència als portals immobiliaris més destacats i de la nostra pròpia web. Reus, la ciudad que lo tiene todo. Inmobiliaria Fortuny. Por ti, lo hacemos todo.